Empat a casa d'un Alpicat que no acaba de trobar-se amb la seva millor versió. Davant del Bellvitge, els homes de Jordi López van deixar escapar 2 punts, tot i tenir més presència en atac. En el primer temps, els visitants van estar més incisius de cara a gol. Al minut 40, Xavi Félez aprofitava una falta indirecta per obrir la llauna amb un potent xut que va sorprendre el porter local Joel Domínguez, que sí que va estar encertat blocant aquest xut d'Aleix Masegur. A la represa, l'Alpicat va sortir a mossegar. Genís Morera no va trobar porteria en un remat des de la creueta. Poc després, l'àrbit assenyalava penal a favor dels locals per una agafada sobre Patricio Roquet. Xavier Gomà seria l'encarregat de transformar-lo enganyant al porter. A partir d'aquí, domini dels locals que ho van intentar a través de Gomà i un remat de cap de Fabregat que treia un defensa sota pals. A 15 minuts del final, una discussió a tribuna va fer que s'aturés el partit gairebé mitja hora. Quan la tripleta arbitral va decidir reprendre el joc, l'Alpicat encara va gaudir de 3 ocasions més. L'equip va posar una marxa més en atac, però va ser incapaç de transformar les arribades. L'important és continuar sumant, sumem un punt més, 19, pensar en el Vila-seca i intentar treure 3 punts a fora i a partir d'aquí tornar a intentar guanyar, que portem 4 setmanes sense guanyar, però bueno, crec que l'equip al final la segona part ha estat bona i a partir d'aquí continuar lluitant amb la intensitat que hem jugat al final. Amb aquest resultat, l'Alpicat es situa 6è a la taula classificatòria. El proper partit serà diumenge que ve al camp del Vila-seca.